Doncs el PIAD és el punt d'informació i atenció a les dones. El que fem és un servei públic, gratuït i confidencial de l'Ajuntament de Barcelona, i el que fem és donar informació, assessorament, atenció a totes les dones. Fem acompanyament psicològic, fem assessorament jurídic, també fem atenció grupal amb els grups i els tallers que organitzem i intervenció comunitària també. Llavors l'atenció que fem és a dones de 12 a 17 anys i majors de 18 anys, sempre que visquin, estudiïn o treballin a Barcelona. Doncs aquestes dones, principalment com altres dones, al final el que busquen és moltes vegades millorar el benestar de les seves famílies. Des del PIAD intentem que giri la seva mirada cap a les seves pròpies necessitats i crear aquests espais d'autocura, oferint-los l'acompanyament amb la psicòloga, o que participin en els espais grupals, o que vagin amb l'advocada i preguntin sobre la seva situació d'estrangeria o sobre salut sexual i reproductiva. Aquest treball en xarxa amb el Casal és superimportant, sobretot ara mateix amb coordinació de casos que des del Casal dels Infants hi hagi dones que estiguin en situacions de violència o que necessitin un assessorament jurídic pels seus drets. Fem una coordinació perquè ens puguin derivar aquestes dones i, a banda, també per conèixer els projectes que es fan des del Casal dels Infants, per nosaltres poder informar les dones i les puguem derivar. També, per exemple, podem fer assessorament les pròpies professionals del PIAD, fem assessorament als professionals del Casal dels Infants en temes de gènere, també fem aquesta col·laboració.